Amics, amigues, estem fent el Así se hizo el hip dab de Torre Llossana. Va ser una idea tonta de la Cira i en Miqui i ara mateix ens veureu preparant una sèrie de tonteries per riure. Clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Veus aquí a Blancaneus, en Pulgarcito, els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simbad, l'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les 3:09 en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola, Jaimito i Doña Urraca, en Carpanta i Barba Azul, Frankenstein i l'home llop. Ara em molestem el Ramon. Dràcula i Tarzan, la Monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta de l'ull viu, ve amb un soldat, els Reis d'Orient, Papa Noel, el Papa Donald i en Pasqual, la Peppa Maca i Superman. 4, 5, 6, 7, 8. Passeu, passeu, de les 3:02 en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú.